Sabies que durant la Segona Guerra Mundial un grup de futbolistes va preferir morir que deixar-se guanyar pels nazis? Kiev, 1942. L'exèrcit alemany ocupa l'oest de la Unió Soviètica i la lliga d'aquell país s'atura. Dos futbolistes s'engresquen per participar en una lliga amateur. Juntament amb jugadors del Lokomotiv i del Dinamo de Kiev, decideixen muntar el seu particular Aston Birra o Ladislao Kubata, sota el nom de Futbol Club Start. Comencen a jugar partits en aquesta lliga i, evidentment, els guanyen tots, per golejada, tant que una selecció de soldats nazis els repta a un partit. I els nostres herois guanyen per 5-1. Ja sabeu que als nazis no els agrada perdre ni a les caniques i per això proposen un partit de revenja, però amb una condició: l'àrbitre aquest cop serà alemany. Quan arriba el dia del partit i abans del xiulet inicial, els jugadors ucraïnesos reben una visita inesperada en el vestidor. Un coronel de les SS els adverteix que si no es deixen guanyar, patiran conseqüències molt severes. Què diríeu que va passar? Doncs sí, el partit es disputa i el Futbol Club Start guanya per 5-3 la selecció de soldats alemanys. La humiliació futbolística és tan gran que l'àrbitre alemany xiula al final del partit abans del temps reglamentari. En acabar el partit, gairebé tots els jugadors ucraïnesos van ser enviats a un camp de concentració, on serien torturats i afusellats en els següents dies. En el dilema entre guanyar o sobreviure, van decidir guanyar. Per sort, la seva història i els seus valors sobreviuen.